Com esteu? Estava aprofitant l'estona per mirar alguns dels catàlegs que tinc aquí del museu i m'he trobat amb aquest, Duchamp, Manray i Picabia, d'una exposició que es va fer l'any 2008. En aquesta exposició recordo que hi havia una pintura que em va cridar especialment l'atenció. Era una pintura de Francis Picabia, en què bueno, juga amb les transparències totalment i està citant de manera molt clara el seu coneixement del món del romànic i concretament d'uns frescos que s'exposen al museu. Martí, a quina obra estava fent referència a Picabia? Doncs sí, Natàlia, en aquesta obra Francis Picabia ens està citant una de les peces més emblemàtiques de la col·lecció del Museu Nacional, les pintures de Sant Climent de Taüll. El que fa l'artista en aquesta i en altres pintures de la sèrie de les transparències és superposar diferents imatges per tal de donar una sensació de tridimensionalitat i profunditat, seguint l'exemple del que havien fet anteriorment artistes propers amb ell, com Marcel Duchamp o Man Ray. En aquest cas concret, solapa diferents fragments i cites d'obres de la col·lecció d'art romànic del Museu Nacional que l'artista havia tingut l'ocasió de conèixer poc abans. Entre aquestes, les més clares o més clarament identificables serien, d'una banda, les ales dels monumentals serafins de les pintures de l'absis de Santa Maria d'Àneu i, sobretot, perquè és la figura més gran i la principal, l'Agnus Dei o Anyell de l'Apocalipsi, justament, de les pintures de Sant Climent de Taüll. Un animal simbòlic que és un dels fragments més emblemàtics d'aquestes pintures, ja que és la representació d'un dels éssers protagonistes del llibre de l'Apocalipsi, d'aquí ve el nom, que ens explica doncs, el judici final, la segona vinguda de Crist i a la fi del món, de fet. No? Un anyell que justament és una representació simbòlica de Jesucrist mort a la creu, que se sacrifica, igual que els xais en el dia de Pasqua, de la Pasqua jueva, per tal de salvar tota la humanitat i netejar-los dels seus pecats. No? Per això hi ha aquesta presència d'aquest animal amb aquests set ulls que impressionen els visitants, que ens parlen doncs, de la seva divinitat i que, a més, impressiona també la qualitat pictòrica d'una obra feta fa pràcticament 900 anys, ja que les pintures es van consagrar, com la resta de l'Església, el 1123. El romànic va influenciar molts artistes de les primeres avantguardes, el que passa que no tots citen tan directament les obres que els han inspirat i que han reinterpretat, com és el cas de Picabia. Però no només és una influència limitada a principis del segle XX, sinó que en èpoques molt més recents, per exemple, aquest mateix Agnus Dei de Sant Climent de Taüll, el trobem en una obra molt més contemporània, feta per un dels artistes en projecció més internacional actualment a Catalunya, que estem parlant de l'artista nascut a Terrassa, Antoni Miralda, que fa molts anys que està instal·lat a Nova York, i que va utilitzar l'Agnus Dei en un dels seus projectes més ambiciosos, el titulat Honeymoon, que es va desenvolupar durant 6 anys, entre el 1986 i el 1992, i que consistia en un matrimoni simbòlic entre l'estàtua de la Llibertat de Nova York i el monument a Colom de Barcelona. Aprofitant una mica l'excusa i la projecció dels Jocs Olímpics, l'artista volia reflexionar sobre les relacions entre l'antic continent i el nou continent, no? I una mica sobre els vincles. No? I dintre d'aquest projecte hi va incloure una gran desfilada de l'estil de les que es fan a Nova York cada 2x3, un aparell on recorrien els carrers de la ciutat doncs diferents elements, evidentment de mida monumental, de l'aixovar matrimonial d'aquesta parella. No? I entre ells s'incluïa un gran tapís cobrellit on hi ha justament la imatge de l'Agnus Dei. Una cita literal, però amb els colors manipulats per donar uns tocs més romàntics, entre cometes, perquè a part del blau que es manté però modificat, també hi tenim roses i liles que fan més d'aquest color, més de l'amor més kitsch, d'acord? Un tapís de dimensions molt grans que, a part de formar part d'aquest projecte, va ser exposat a les sales del museu l'any 95 arran d'una exposició titulada justament Agnus Dei, la influència del romànic en els artistes del segle XX, i que l'any 97 va ser donat per l'artista al museu, completant així una mica tot el projecte. Un gran tapís que no s'havia pogut veure degut a les seves dimensions durant pràcticament 25 anys i que l'any passat justament va tornar a ser exposat, en aquest cas a la Sala Oval, arran d'una cerimònia performance organitzada pel mateix Antoni Miralda, on la gastronomia, com és sempre en les seves obres, hi tenia un gran pes
i arran de la qual es va tornar doncs, a mostrar aquest gran tapís amb la imatge de l'Agnus Dei. Taüll és sempre una referència a l'art romànic pels artistes contemporanis del segle XX, però que, bueno, i a més a més trobem que ha influït o ha marcat artistes de tot el llarg del segle, no? Per exemple, si parlem d'influències de Taüll sobre l'art contemporani, no podem oblidar en cap cas l'autodenominat Grup Taüll, on van participar alguns dels principals artistes catalans dels anys 50, 60 i 70. Ens en pots donar algun nom, Natàlia? Doncs mira, Martí, el nom que destacaré del Grup Taüll és el de Josep Quinoart, perquè justament els Amics del Manac van adquirir una peça l'any 2017 i aquesta peça va ser donada a la col·lecció del Manac. Anem a pams. Grup Taüll. Eren 7 els artistes que en formaven part, a part de Josep Guinovart. Doncs tenim Muixart, Cuixart, Mercader, Aleu Terrats i Antoni Tàpies. La gràcia és que aquest grup va ser un grup efímer. Pràcticament devia durar tant com el temps que es triga a prendre unes quantes fotografies. Aquestes fotografies les va prendre Francesc Català i Roca. I l'espai on els va fotografiar va ser el llavors Museu d'Art de Catalunya, el futur Manac. Al fons de la imatge, les pintures de Sant Climent i de Santa Maria de Taüll. Ara ja entenem gran part del nom, del perquè del nom. En algunes de les fotografies, de fet, es reconeix perfectament l'absis principal de Sant Climent. En d'altres, també destaca molt clarament els peus, les pintures dels peus de l'església de Santa Maria, on es veu a la perfecció la imatge de David matant a Goliat. Per cert, és una referència a aquest món del passat romànic, però és que si ens hi fixem, per exemple, en el cas d'Antoni Tàpies, que hem dit que era un altre d'aquests integrants del grup Taüll, sembla que pinti murs. De fet, ell deia, no?, que en part com ens diem marca el nostre camí, i ell acaba pintant tàpies amb aquesta pintura matèrica. Hi ha una gran referència, hi ha una gran mirada a aquest passat, aquests murs que sembla que estiguin com gairebé rascats, no?, amb sobretot amb aquest treball que dèiem de pintura matèrica. Pel que fa a l'obra de Guinovart, destacar, de fet, aquest crani, que d'alguna manera podríem dir que té aquestes reminiscències també amb aquest passat, lliga bastant amb part de la pintura de Picasso. Pensem que en definitiva Picasso és una referència, és una alternativa a la pintura abstracta en el període, i Guinovart tindrà durant períodes molt importants la figuració, no?, com a base de tot el seu treball. I al mateix temps aquest crani sembla recordar el món de la Guerra Civil, el món de la mort, el món dels contrastos entre les diverses realitats. Aquestes diverses realitats, o aquest món de contrastos, encara queda més ben marcat per un altre fet. Dèiem, aquesta pintura on podem trobar un crani, a l'altra banda hi té un altre dibuix, que és una figura femenina, i per tant sembla que jugui amb aquests contrastos d'una banda i de l'altra. L'any 2017, però, no va ser aquesta l'única obra que es va adquirir des dels Amics del Manac. N'hi va haver una altra. Mercè, ens podries dir quina era aquesta obra? Doncs sí. L'altra peça que es va donar al museu l'any 2017 va ser La parella de vells, una obra de Carles Casagemes, un artista nascut a Barcelona l'any 1880, amb una vida i trajectòria curtes, ja que moria a París l'any 1901. Tot just uns anys abans, el museu organitzava, el 2014, una exposició dedicada a l'artista, en la que es posaven damunt la taula les darreres notícies, alguna d'elles fins i tot inèdita, sobre l'obra i la trajectòria de Carles Casagemes. El dibuix, però, que ens ocupa és un dibuix fet amb sanguina i tinta i és, sens dubte, una de les darreres creacions de l'artista, probablement una de les més reeixides de les realitzades durant el viatge que farà amb Pablo Picasso a Màlaga, el 1901, i una de les que es troba dins d'aquesta línia miserabilista amb una clara influència de la figura d'Isidre Nonell. Amb aquesta donació es pretenia engruixir
el número d'obres de Carles Casagemas que es conserven al museu, i juntament amb la parella de vells tenim Casa de Cites i un retrat, el de Pompeu Gener disfressat de Conde Duque de Olivares. Totes tres obres dibuixos. De Carles Casagemas sabem que es va forjar en aquest ambient bohemi i d'influència parisenca que va representar els Quatre Gats, un local, una taverna que organitzava, entre les moltes activitats, doncs també exposicions d'artistes novells. És així com Carles Casagemas hi va celebrar doncs la seva primera exposició, però també hi va celebrar l'exposició de la seva obra, el jove Pablo Picasso. I ens rematem a Picasso perquè en certs moments d'aquesta trajectòria de joventut, amb dos artistes sembla que tenen punts de relació, les seves creacions semblen fetes en paral·lel, i és el cas doncs d'una de les obres que conservem al museu, Casa de Cites, que tindria el seu paral·lel en un dibuix de Picasso, El Divan, conservat al Museu Picasso de Barcelona. Amb dues obres comparteixen tècnica, el pastel, però també l'escena, una parella en l'ambient d'una casa de cites que ens remet directament a aquests locals nocturns que tant Pablo Picasso com Carles Casagemas coneixien tant i tan bé i que constituïen un dels molts locals que podríem trobar en el barri xino de la capital catalana. Sembla ser que Casa de Cites va ser una de les obres que va formar part d'aquesta exposició de Carles Casagemas, Els Quatre Gats. Però tornem al dibuix inicial, la parella de vells, perquè aquesta peça ens indica clarament on va ser realitzada, a Màlaga. Ho podeu veure a l'extrem dret superior. En tot cas, sabem que va ser realitzada durant aquest viatge en el que Carles Casagemas va acompanyar Pablo Picasso a la seva ciutat natal i que no va acabar massa bé. Sabem que aquest viatge fa que Picasso marxi a Madrid, que Carles Casagemas ho faci a París, on tres setmanes després ell mateix es traurà la vida. Si bé l'obra de Casagemas hi és representada amb aquests tres dibuixos a les col·leccions del museu, no hi és tan prolífica l'obra de Pablo Picasso, del qual només en conservem una obra. Ens l'explica Joan Miquel? Doncs sí, Mercè. El 2007 ingressava al nostre museu el retrat Dona amb barret i coll de pell, és Walter, realitzat per Pablo Ruiz Picasso el desembre del 1937. Podem dir que amb l'ingrés d'aquesta obra entrava o tornava a casa nostra, al nostre museu, el gran artista, l'universal artista malagueny. Pensem que el nostre museu ja tenia obres de Picasso. Amb l'adquisició de la col·lecció Van Diura, 1932, van ingressar a les nostres sales 22 obres de l'època primerenca d'aquest artista, que malauradament van deixar doncs, el nostre museu per anar a omplir les sales del Museu Picasso obert el 1963 al Born. Bé, amb aquest retrat, Picasso el que està fent és plasmar sobre llenç la figura de qui en aquell moment encara era la seva amant, Marie-Thérèse Walter. Pensem que l'havia conegut l'any 1927, es portaven gairebé 30 anys, però pensem que també el 1937 Picasso encara està casat amb Olga Koklova, de qui no es podrà divorciar mai, i també ja en aquest moment coneix a Dora Maar, la fotògrafa Dora Maar, que ja aquest mateix any, el 1937, el que farà és documentar tot el que és el procés creatiu del Guernica, del gran Guernica. Bé, en aquest retrat, Dona amb barret i coll de pell, Picasso el que fa és plasmar la face de la seva estimada des de dos punts de vista que queden absolutament fusionats, el perfil i la part frontal, amb un color vibrant, potent, amb una pinzellada doncs, forta. El que fa l'artista és crear una icona d'una dona absolutament sensual i amb molta força. 37, vosaltres sabeu que és un any important en l'obra i en la vida de Picasso, sobretot pel que dèiem abans, per la gestació d'aquesta gran composició que serà el Guernica.
37, 3 anys, 3 anys després que Picasso visités el nostre museu, poc abans de la seva inauguració, i quedés absolutament meravellat per les seves col·leccions de romànic. De fet, el romànic és un estil doncs que serà molt present en l'obra de Picasso i també en el seu pensament al voltant del fet artístic. En aquest mateix museu, en el nostre museu, entre el 2016 i el 2017, es va celebrar una exposició en la qual es tractava la relació de l'artista, del genial artista malagueny amb aquest moviment, amb aquest estil medieval. De fet, són dos els grans moments que Picasso té en relació a l'art romànic. Un és el 1934, quan visita les sales del nostre museu i, de fet, com recollia la publicitat, el diari La Publicitat, en una entrevista que se li feia, doncs, ell reconeixia que el nostre museu seria conegut arreu del món per aquesta gran col·lecció de romànic. Però anteriorment tenim un moment importantíssim també, que és el 1906, quan Picasso visita Gósol, a la comarca del Berguedà, i entra en contacte en directe, in situ, amb el que és aquest gran estil medieval. Doncs bé, aquests dos moments tindran, tard o d'hora, una visió, un impacte directe en el que és la seva creació artística. En aquest punt també podríem posar en relació a Picasso amb Picabia, de qui parlàvem al començament d'aquest vídeo. Entre aquests dos artistes es va celebrar, no fa gaire temps, una exposició a la Fundació Mapfre, que vam poder visitar amb els amics del MNAC, una exposició en la qual es volia posar en relació aquests dos grans artistes, artistes absolutament antagònics, creadors del que és el gran art contemporani del segle XX, però artistes que, si bé no eren amics ni enemics, tenien, déu-n'hi-do, els punts en comú, déu-n'hi-do, els punts en comú que tenien a tots dos. I un d'ells podem dir que és el romànic. Llaçaríem, per tant, amb el començament d'aquesta xerrada. De fet, el que volem fer amb tot plegat és mostrar com el romànic és ben present a l'art d'avantguarda, com aquest art d'avantguarda mira el romànic i troba una font d'inspiració o una font per comprendre bona part del procés creatiu de l'obra d'avantguarda. L'art romànic és el punt de partida de tot.